La temporada de motos aquàtiques va arribar a la seva fi aquest cap de setmana amb la celebració de la 7ª regata disputada a l'Ampolla. La competició es va iniciar el passat mes d'abril al Canal Olímpic de Castelldefels i les següents proves es van disputar a Cambrils, Empúria Brava, l'Estartit, Deltebre i Amposta. El Campionat de Catalunya és de llarg amb aquestes 7 regates el que compta amb més proves de tots els que es disputen a nivell estatal. Des de fa 12 anys, la platja de les Avellanes és l'escenari triat per la federació per realitzar-hi una cursa i darrerament per tancar la temporada. Un total de 21 inscrits a les dues regates GP3 i F4 van participar a les 6 mànegues que es van disputar. A la categoria GP3 el títol ja estava decidit en favor del gironí Roger Pujol i la manca d'atenció competitiva va fer que les dues primeres mànegues quedés en quarta i cinquena posició, guanyant-les amb solvència Jordi Tomàs. El pilot del Motonàutic Club Amposta, que es va proclamar subcampió d'Europa aquest estiu a Portugal, no va donar cap mena d'opció als seus rivals. Pel seu cantó, el campió de Catalunya Roger Pujol va voler acabar l'any amb bon gust de boca i va guanyar la darrera mànega. Avui no m'ha anat molt bé, la veritat. He fet 2 primeres mànigues molt dolentes, però disfrutant molt, la veritat, perquè sense cap tipus de pressió m'ho he passat molt bé. Ara, l'última hi he posat ganes un altre cop i concentrat perquè no m'agrada perdre, suposo, i he pogut guanyar l'última carrera. Està bé. Content, la veritat, perquè ha estat un any bastant competitiu, els rivals han estat molt a l'altura i ja venia de fer un segon classificat, que va ser un any que també va estar molt bé, tot i que vaig saltar alguna carrera, però aquest any les he fet totes i he pogut guanyar bé. Pel que fa a la categoria F4, el títol estava per decidir entre 3 pilots, Jordi Pratginestós, Genís Vilalta i Jordi González. Pratginestós no va donar cap opció als seus rivals guanyant les dues primeres mànegues. La darrera la va guanyar Jordi González. El campió de Catalunya va haver de superar moltes adversitats al llarg de la temporada per aconseguir aixecar el títol. La segona carrera se'n va espatllar, coses que passen també, i gràcies a tots els companys que hi ha hagut, el primer va ser el Roger Pujol, que és el que ha quedat primer a F3, al veure que el meu jet estava espatllant va deixar el seu, i a Cambrils vaig guanyar. I a partir d'allà vaig dir, ostres, vaig davant, què puc fer, el meu jet no el puc arreglar, i altres companys, un em va deixar el motor, vaig tornar a córrer amb el meu, un altre company que m'ha deixat el seu, el Sonjito m'ha deixat el seu Kawa, vaig córrer un amb el seu, llavors també el dia de l'Amposta, el Saiz, el pare em va deixar el seu, o sigui que cada carrera pràcticament he corregut amb un jet diferent. Ha sigut també una anècdota molt curiosa, perquè cada jet va diferent també. Amb el que m'ha costat aquest any, que ha sigut molt difícil, m'he tret un pes a sobre i penso en totes les carreres, el que ha passat, com he patit i el que m'han ajudat. Estic molt feliç i molt content de tenir tota aquesta colla, que ens ho passem molt bé, sincerament. Amb l'entrega de premis i el tradicional bany amb cava es va tancar la temporada a manca del Campionat d'Espanya, on els catalans tenen assegurat pujar a 3 categories al més alt del podi.